El comerç electrònic és un lladre d'hores i el contingut digital és el secret d'internet. Són dues de les frases que ha pronunciat aquest divendres el conegut CEO i fundador de Brickmania.com, Lluís Serra, en el marc de la Esfera La trobada estava centrada en l'e-commerce, el comerç electrònic, i ha plegat 140 persones, entre les quals botiguers de la ciutat. L'expert comunicador optimista de Mena ressaltava la importància de la formació, el fet de poder crear equips forts i la necessitat de tenir partners logístics a l'hora de tirar endavant un comerç per internet, tal com ha fet a partir de la seva ferreteria que ha donat lloc a Brickmania.com uh, Jo sempre dic uh, que el comerç electrònic no és ràpid, ni fàcil ni econòmic i és un lladre d'hores vull dir, això és el primer que hem d'aprendre abans d'iniciar un projecte d'e-commerce no? però acabo dient doncs, que serà segurament un dels únics canals que acabaran funcionant perquè realment no és que nosaltres ho estiguem fent bé, la gent que ens dediquem al comerç electrònic, sinó és que l'usuari està canviant, el client està canviant. I els nens digitals, els nens que han nascut del 2000 endavant, són les persones que canviaran el món. No? Jo comparo sempre la revolució digital actual del segle XXI amb la revolució industrial del segle XVIII. La revolució industrial va canviar la societat, la revolució digital canviarà la societat. S'ha reindicat que el 45% de les comandes per internet s'han fet per mòbil i ha ressaltat també la importància de disposar d'un bon pla de màrqueting. Adreçant-se als comerciants, els ha fet veure que l'important no és el nombre de pàgines vistes dels seus portals web, sinó la conversió de les visites en comandes. Montse Herrero i David Pons de cdmont.com han recalcat que per qualsevol negoci és vital tenir l'extensió .com en el domini a més de la del país on es vulgui vendre. També ha aconsellat que es contracti el host hosting al país on es vulgui posicionar la marca. Ruth Ortega i Juan Carlos Rosa, fundadors de BBAlia.com, han explicat l'augment de negoci que han fet des a banda del comerç tradicional offline, disposen de botiga online i han ressaltat que el comerç electrònic està a l'abast de qualsevol empresa. El fundador de Clautic.com, Marc Galvez, ha parlat amb molt d'entusiasme del campus d'estiu de robòtica educativa que fa per tot Catalunya per nois i noies de 8 a 16 anys. A Calella tindrà lloc la primera setmana d'agost. El director corporatiu de noves tecnologies del grup CERS, Oriol Verdura, ha indicat que en la seva divisió d'equipaments han estat molt efectives les new letters mensuals i el posicionament de Google, tant que les vendes s'han multiplicat per 4. Kim Zurano ha presentat Prits, una aplicació per a iPhone i Android, una nova xarxa social que agrupa les ofertes geocalitzades dels establiments que li interessen a l'usuari. D'altra banda, els impulsors de la llopesfera Josep Barri i Jordi Verdura han fet una valoració molt positiva de l'experiència d'aquest any, tant a nivell de continguts com d'assistència de públic. És molt bona, perquè la, les ponències han estat molt, molt potents, l'e-commerce hem vist que interessa un, una assistència d'unes 140 persones, uh, Interessants, les ponències interessants també els, els afegitons de CdMont i de, i de Lluís Serra, hem volgut fer una mica de, més d'amplitud de, de, de mires, sortir de, de Calella o de Pineda i mirar i tocar gent que, que realment val, val molt i que són realment experts d'aquest sector. No? Unes 140 persones han pogut seguir atentament a l'hotel Bernat II les diverses xerrades, les dues taules rodones i, a més, han endut una bossa de regals i promocions de les firmes col·laboradores amb l'esdeveniment.